Matarem dos pardals d'un tret perquè aquesta moció de la CUP és calcada a la que també ha presentat Esquerra aquest dematí i en la que ja avanço que no intervindrem. Dues mocions que, sota la falsa aparença de benestar i justícia social, aixopluguen un perillós retrocés econòmic, democràtic i jurídic. Volen prohibir la compra especulativa. Primer potser haurien de definir-nos què és exactament una compra especulativa, perquè sembla una d'aquelles expressions patentades per l'extrema esquerra que serveixen per convertir en sospitosos els propietaris i en delinqüents els inversors. En economia, especular vol dir anticipar-se al valor futur d'un actiu, ja sigui un pis, una acció de borsa o un terreny. Es considera especulació que una família catalana compri un pis pensant en estalviar, en invertir o simplement en garantir el futur dels seus fills? Per vostès sí. El que fa 4 dies era motiu d'orgull, avui ho revesteixen de delicte. Redueixen el greu problema de manca d'habitatge a l'especulació, la manca d'oferta per culpa de la inseguretat jurídica que pateixen els titulars i l'accés de demanda que emana de les seves polítiques suïcides i migratòries no hi deuen tenir res a veure en tot plegat, oi? Dècades de falta d'obra nova, traves urbanístiques, burocràcia interminable, plans suspesos, límits d'alçada inflexibles, moratòries i més de 2 milions d'habitants fruit de la invasió immigratòria que patim per acabar assenyalant i culpant la família que compra un pis per compensar un xic les jubilacions de misèria que els hi esperen. Perquè suposo que ho veuen, oi, que les seves propostes afectaran més les famílies catalanes que no pas els grans fons? Qui quedarà atrapat sota aquesta regulació no seran els fons voltors que compten amb desenes d'advocats i assessors, seran la Maria, en Pere o l'àvia Montserrat. Qualsevol manual de primer de carrera t'ensenya que quan es limiten la compra i la inversió baixa l'oferta i quan baixa l'oferta el preu puja. Vostès són aquí per criminalitzar la normalitat. Ara s'han fixat en qui compra pisos per compensar la pensió o deixar en herència unes escriptures als seus fills o nets. Demà què faran? Penalitzar qui compri pa i el congeli? El text que presenten vulnera lleis de la Constitució espanyola. Sí, aquella que havien de derogar abans de marxar espaordits cap a Suïssa, però que continua més vigent que mai. I també vulnera la Carta dels Drets Fonamentals de la Unió Europea, en el sentit que tota persona té dret a gaudir de la propietat dels seus béns, exceptuant casos en què s'acrediti utilitat pública i es procedeixi a indemnitzar justament. A veure quin tribunal europeu compra això de que és utilitat pública evitar que algú compri un pis per invertir. Molta sort en aquesta empresa. Restarem alerta a aquesta deriva precomunista, inherent a la CUP, però innovadora a Esquerra. Avui volen prohibir la compra especulativa, demà què prohibiran? La compra sospitosa i demà passat la compra innecessària? A veure si aviat només podrem comprar un pis amb el segell halal de vulnerabilitat que ens dispensi serveis socials. Control de preus, control de propietat, control d'ús, en definitiva, pèrdua de llibertat individual i vulneració flagrant de drets fonamentals. I en acabat es vindiquen progressistes? Defensar el dret a la propietat privada no és defensar privilegis, és defensar el dret a l'estalvi, a la inversió, el dret de generar oportunitats, de construir-se un futur. Ara haurem de demanar perdó o permís per voler prosperar o per incrementar patrimoni? Els amoïna l'habitatge, sembla. Deixin de subvencionar l'efecte crida immigratori i tanquin fronteres. Ens en sobrarà d'habitatge, tant que tots podrem tenir segona residència. 13.500 immobles gestiona la Sareb a Catalunya, molts d'ells buits i en mal estat, sense cap ús social efectiu. Si a això hi sumem la poca transparència en les vendes d'immobles a fons voltors i inversors internacionals, podem dir que l'estat espanyol ha utilitzat la Sareb bàsicament per sanejar els bancs i que un cop absorbits els immobles ha estat incapaç de dur a terme una gestió immobiliària eficient. Més del 75% del rescat en fons públics que es va efectuar a entitats bancàries no es recuperarà mai i ningú ha assumit responsabilitats penals ni polítiques per aquesta mala gestió. Tot un clàssic. Les entitats bancàries que van ser rescatades avui generen milions d'euros de beneficis,
però no veiem que hagin set obligades a retornar aquells fons ni que reparteixin els guanys entre la ciutadania que va ser obligada a rescatar-los. Les formacions que en aquells moments tenien representació parlamentària a Catalunya i també a l'estat espanyol no van fer res per aturar aquella operació. Els hi van tremolar les cames, com a d'altres els hi han tremolat a l'hora de defensar la llibertat de Catalunya. Tots plegats semblen molt més còmodes ocupant càrrecs dins els consells d'administració de les empreses de l'IBEX que no pas defensant els interessos dels catalans i de Catalunya. Molt regular el mercat de l'habitatge privat per evitar suposades especulacions i resulta que qui especulava i especula és l'administració pública espanyola. Per llogar-hi cadira. Saben quan podrem permetre'ns recaptar menys i rebaixar la pressió fiscal dels nostres contribuents? Quan l'estat espanyol deixi de robar-nos. I no hem sabut veure enlloc que reivindiquessin la fi d'aquest saqueig fiscal que patim i que ens condemna a l'infrafinançament. La pregunta és inevitable. Si s'apliqués el que proposen aquí, qui pagaria la factura? Perquè si ningú està disposat a pagar-la, del que estem parlant és de retallades en els serveis bàsics i imprescindibles, o això, o és que pensen directament en la privatització. La seva narrativa és engrescadora, però si ens prometen reduir tant els impostos, també ens haurien d'explicar què deixaran de finançar, quines necessitats no són prioritàries. I estarem d'acord en que es poden eliminar desenes de guinguetes i rescatar els milions d'euros que aquest mal govern inverteix en programes de cooperació internacional, en la immigració il·legal o en mitjans de comunicació afins. Però seria suficient per poder erradicar tots els impostos que proposen i mantenir uns serveis públics de qualitat? Governar no és competir per veure qui promet menys càrregues fiscals, sinó assumir amb maduresa que la vida en societat implica obtenir drets i complir deures. Cadascun d'aquests drets s'ha de finançar adequadament. En aquesta moció vostès venen un país que, pagant impostos de paradís fiscal, ofereix serveis nòrdics. I això, es miri per on es miri, és ciència-ficció. Destinar menys del 30% del salari net al lloguer o a la compra d'un habitatge ha esdevingut tota una proesa per al nostre jovent. La majoria no pot plantejar-se formar una llar perquè ni troba un habitatge assumible ni té estabilitat laboral. Per culpa de la immigració massiva i invasiva hem passat dels 6 als 8 milions, però el parc d'habitatge ha crescut a un ritme molt inferior, a raó d'un 1,33%. I és clar, ara no hi ha pisos per tothom. I els de protecció oficial semblen en exclusiva pels nouvinguts. El sistema actual d'adjudicacions i les bases per accedir-hi discriminen el nostre jovent i beneficien les famílies immigrants amb fills menors a càrrec. Almenys han tingut la pensada de reservar el 25% dels 50.000 habitatges que diu que faran pel jovent. Esperem que no sigui només per col·locar el jovent que arriba amb un iPhone als dits després d'haver perdut oportunament la documentació a alta mar. No sé si m'explico. La follia proimmigracionista i la manca absoluta de visió a llarg termini dels darrers governs han abocat els catalans i molt especialment el nostre jovent i la nostra gent gran a competir per ajudes i facilitats amb qui ha entrat de manera irregular i amb clara intenció d'aprofitar-se del sistema. Important tercer món, han contribuït a desvulnerabilitzar els col·lectius més febles i desvalguts de la nostra pròpia societat. I fins ara era vulnerable a ulls de l'administració, de cop i volta ja no ho és, perquè n'ha entrat un que acredita menys ingressos, menys patrimoni o menys suport familiar. Tant d'esquerres que deien ser i han empobrit com ningú les classes populars de Catalunya. I de retruc han posat en risc la integritat i seguretat dels nostres joves. Gràcies a la seva temeritat política, hem d'aixecar punts liles a cada cantonada. De debò es pensaven que ens sortiria de franc això d'importar ideologies i cultures misògenes i homòfobes? Doncs no. Ha tingut un cost, té un cost, i un cost molt alt. I no parlem només de les despeses econòmiques que genera l'increment de personal de seguretat o la instal·lació de mecanismes i sistemes de videovigilància. Parlem també, i sobretot,
del cost vital i emocional que paguen les víctimes d'agressions i violacions que s'haguessin pogut evitar tancant les fronteres. Molt documental a TV3 blanquejant la immigració il·legal i cercant la llagrimeta fàcil. Però han vist cap reportatge que inclogui la versió de les dones que han set violades en grup i a qui han destrossat la vida? Han vist les declaracions dels joves homosexuals que han rebut pallisses i tota mena de vexacions i humiliacions a mans de grupuscles que enraonaven àrab? No, això no interessa, oi? Això són percepcions, relats fantasiosos de l'extrema dreta. Poden maquillar la realitat, poden silenciar-la, poden colgar-la sota terra a cop de talonari, però no podran aturar el boca-orella. El boca-orella ja ha començat. Seny i ordre.